eta gutxiespena pairatzen dugun herritarrok eta herriok elkar zaindu behar dugulako. Herri zapalduan hizkuntzen, nortasunen eta kulturen zaintza ere erdigunera ekarri behar dugulako behingoz. Bon dia y benvinguts, moltes gràcies a tots i especialment a tu, Jordi, per haver vingut avui. Avui intentaré presentar-vos en català al company Jordi Martí Montllau, per respecte a ell i la seva llengua, i perquè cada dia al carrer, a la feina, als mitjans, al nostre cercle d'amistats, etc., als ciutadans dels pobles sense estat, patim de l'opressió i el menyspreu dels nostres més elements drets lingüístics. Per això ens hem de cuidar els uns als altres perquè hem de posar al centre el respecte i la cura. També la cura per les llengües, les identitats i les cultures dels pobles sotmesos. Jordi Martí Montllau, Tortosa, 1967, és filòsof i lingüista i un dels analistes més lúcids de l'estat de la llengua catalana i dels mecanismes de submissió que minoritzen la komunitat de catalanoparlants. Bigarren hezkuntzan filosofia irakaslea, Nubol egunkariko zutabegilea eta saiakera idazlea ere bada. Intersindikal edukazioko kidea da eta hizkuntzari eta lanari buruz asko teorizatu eta idatzi du. És autor del llibre Llengua i Identitat Nacional per un nou discurs lingüístic als països catalans, així com de múltiples articles a Núvol i altres digitals. I té l'opuscle que reflexiona sobre nacionalisme i autogovern titulat d'Evolució. Moltes gràcies, Jordi, perdona la meva pronunciació i endavant. Eskerrik asko. Moltes gràcies, me sentiu? Tinc tendència a parlar baixet, me sentiu bé, no? Primer de tot, moltes gràcies per la invitació en nom del meu sindical, Intersindical Confederació Sindical de Catalunya. Me demanaven que... parlaré poquet a poquet, primer perquè la persona que em fa la traducció tingui possibilitat de fer-ho. Tinc tendència a embalar-me, així que me mesuraré. I després perquè... Bé, intentaré ser breu, això ho dic sempre i al final no ho compleixo mai, però sempre ho dic de forma sincera. Bé, començarem. A veure si això funciona. Vale, perfecte. Començarem... Però volia dir-vos una cosa al principi. Des de Catalunya mirem molt d'interès sempre el que passa a Euskadi. Podem dir que tenim una certa basquitis i em penso que ho sabeu. Però alguns, o jo crec que tots, mirem amb molta atenció l'evolució sociolingüística d'aquest país perquè la mirem no només perquè ens preocupa moltíssim, perquè comprenem perfectament la vostra preocupació. Deia el degà de la catedral d'Alacant l'any 1700, després que el regne de València fos ocupat per les tropes de les dues corones, de les tropes borbòniques i franceses, deia: no hi ha pitjor desgràcia per a un home que sobreviure a la seva pàtria. I nosaltres sempre vivim abocats a aquest perill constant de descobrir-nos un dia que hem sobreviscut a la nostra pàtria i no tindre, com diem a Catalunya, un Born on tornar. Al port de Barcelona hi ha una part que es diu el Born, hi ha una illa catalana que es diu Volta al món i torna al Born, és a dir, tingues un lloc segur on tornar, tingues casa teva, com deia Adorno, la pàtria és un lloc on te sents segur, i un dia que desaparegui la nostra pàtria es deixaria sense terra sota els peus i ha de ser una sensació social insuportable. Doncs mirem amb preocupació i molt d'interès i molta admiració i enveja, hem de dir, la situació, tot i que aquí l'heu descrita, entenc amb clarobscurs, la situació que viviu aquí, perquè vosaltres partíeu d'una situació sociolingüística molt delicada. Ja sabeu que se sol dir, és una llengua entre escrita i no escrita, una convenció que per sota del 30% de parlants habituals d'una llengua la substitució lingüística és irreversible. Vosaltres partiu d'una situació pitjor i heu demostrat que no és irreversible.
que heu aturat el procés de substitució lingüística, l'esteu revertint, i l'esteu revertint, tot i que és precari, jo ja ho sé, tot i que hi ha fluctuacions, tot i que hi ha un munt de factors que intervenen i que s'han de tindre en compte i s'ha d'actuar sobre ells cada dia. L'esteu revertint de manera objectiva, de manera clara i de manera sòlida, perquè sobretot ho esteu fent entre les generacions més joves. Jo us mostraré que a banda de que us veiem amb admiració, us veiem amb enveja, perquè nosaltres estem en un procés ràpid de substitució lingüística que avança de manera accelerada, i les circumstàncies en les quals ens trobem no ens fan ser gens optimistes, perquè ens fan pensar que l'acceleració anirà cada vegada de forma més ràpida i no hi veiem un horitzó per aturar-la. Bé, no m'allargo més i vaig directament al que us volia explicar. Primer us faré un breu resum de la situació sociolingüística. Li diré Catalunya a partir d'ara, però vosaltres sabeu que Catalunya no només són les 4 províncies de la comunitat autònoma catalana, sí que inclou també una part que ens va ser arrabassada al Tractat dels Pirineus el 1659, la Catalunya Nord, el Departament dels Pirineus Orientals, i una comarca que va ser prou hàbil com per jugar amb les ambigüitats de l'antic règim i es va conservar independent, i és l'únic estat independent que tenim als països catalans, que és Andorra. I a banda del català, com sabeu, tot i que lamentablement és un país molt petit però eixerit. El català també és una llengua que es parla, ja sabeu, més enllà del Principat de Catalunya, a les comarques catalanoparlants de l'Aragó, que nosaltres anomenem Franja de Ponent, i a l'Aragó diuen Franja Oriental. El País Valencià, de fet a la major part del País Valencià, a les Illes Balears i a la ciutat i comarca de l'Alguer, a Sardenya. Jo em centraré en el cas de les 4 províncies de la Comunitat Autònoma de Catalunya i utilitzaré per a parlar-ne l'enquesta d'usos lingüístics de la població, que és un estudi que es fa des de l'any 2003 cada 5 anys i és el millor estudi del qual disposem per a conèixer l'evolució sociolingüística. Són dades declarades, no són dades basades en treballs de camp al carrer. Les dades declarades, com sabeu, tenen un problema qualitatiu. És difícil saber si la gent diu la veritat. La gent sovint diu coses que es pensa que fa i en realitat no les fa. I algunes preguntes, i una concreta a la qual me referiré, és una pregunta difícil d'interpretar, que és el que realment la gent està contestant en aquest cas. No m'allargo més, començo amb les dades. El que faré és una comparació entre les dades dels darrers 15 anys. La primera enquesta d'usos lingüístics és del 2003 i la darrera el 2018. Compararé els resultats del 2003 i el 2018. Les gràfiques estan desfasades en un sentit. La metodologia utilitzada l'any 2003 és una metodologia diferent de la que s'ha fet servir en les onades posteriors. Per tant, no és directament comparable. Hi ha diferències en les característiques de la mostra i en el mètode de recollida de les dades. Però els darrers mesos, fa molt poc temps, s'han introduït uns factors de correcció en les dades del 2003 que ara les fan comparables. Però jo encara no he trobat gràfiques en què aquestes dades estiguen reflectides, però les conec, aquestes dades, així que les he apuntades al costat perquè la comparació sigui exacta. Anem al que us deia. Nosaltres valorem, l'enquesta d'usos lingüístics de la població valora 3 variables, sobretot. La llengua inicial, que és el que dèiem abans, llengua materna, la llengua habitual, la llengua que la gent declara parlar habitualment, i la llengua d'identificació. Aquesta és la dada més difícil d'interpretar. Què vol dir la gent quan s'identifica amb la llengua? Vol dir que és la llengua que m'identifico jo personalment perquè és la que soc fer servir, o és la llengua en la qual m'identifico perquè jo soc català i identifico el català com la llengua de la meva comunitat. I és molt diferent una cosa de l'altra, perquè en el segon cas pot significar una predisposició a l'ús del català i l'altre simplement una constatació irrellevant. Mireu, les dades, jo m'he fixat en la pantalla que tinc al davant. El 2003 el 40,5% de la població declarava que tenia com a llengua materna el català i el 2,8% declarava que tenia com a llengua materna tant el català com el castellà. Això significa que tenia un progenitor de cada llengua. A Catalunya no s'ha interromput mai la transmissió intergeneracional de la llengua. Tots els catalanoparlants han transmès la seva llengua als fills. Per ser exactes, després de la guerra, hi va haver un percentatge estadísticament irrellevant de població, sobretot a Barcelona i alguns barris de Barcelona, identificada amb el nou règim polític, que va decidir canviar de llengua sobtadament als seus fills. A uns els havia parlat en català i als següents els va parlar en castellà.
Són molt poques famílies, per tant, estadísticament irrellevant, qualitativament és important perquè són famílies importants al país, però no ens permeten dir que hi ha hagut cap interrupció, no hi ha hagut interrupció de transmissió intergeneracional, com si ha passat al País Valencià i a la ciutat de Palma de Mallorca. Bé, suposat a la Catalunya Nord, en els anys 50 i 60, la gent va decidir massivament parlar en francès als seus fills. Bé, tenim l'any 2003 un 40,5% de persones que declaren tindre el català com a llengua inicial. El 2018 la quantitat havia baixat al 31,5%. Si anem aquí al costat, que teniu les dades corregides, la llengua inicial l'any 2003 s'havia de considerar no el 40,5 sinó el 36,2%. Per tant, la davallada és menys significativa, però és una davallada significativa. Per què s'ha produït aquesta davallada? Bàsicament per una qüestió de natalitat i d'immigració. Catalunya rep una quantitat d'immigració que jo qualificaré de desproporcionada per diverses raons, i una d'elles és el sistema econòmic català, que es basa en sistemes de poc valor, en economia de poc valor afegit, que ofereix serveis a baix cost. I això atrau una enorme quantitat de població procedent de fora del país, perquè la gent del país té altres expectatives i no s'ocupa en aquestes coses. És més, darrerament tenim gent del país en molta formació que tenen com a objectiu vital marxar fora, a treballar fora. Cada vegada hi ha més joves catalans que fan la seva família al nord d'Europa. Però va arribant moltíssima gent de fora, la meitat dels quals tenen el castellà com a llengua inicial perquè venen de Llatinoamèrica. L'altra meitat no, però massivament se castellanitzen en arribar a Catalunya, perquè la llengua de poder tothom sap quina és la llengua que es necessita per canviar els papers i per tindre els papers de residència. La llengua del poder és el castellà, es castellanitza. Bé, passem a la llengua habitual. Clar, menys parlants inicials, i la llengua a Catalunya se transmet sobretot de pares a fills, per tant, els catalanoparlants són els que han tingut pares catalanoparlants. Amb aquesta situació que ens trobem ara, els catalanoparlants tenen moltes menys oportunitats d'utilitzar de forma normal el català. Per tant, la llengua habitual a Catalunya ha davallat molt significativament. El català com a llengua habitual a Catalunya ha davallat molt significativament. L'any 2003, segons l'enquesta, estàvem encara en majoria, 50,01%. Un cop introduït el procés de correcció, això baixaria al 44,3%. Però continuaria sent la llengua majoritària a Catalunya, més si sumem els que diuen que utilitzaven simultàniament, no és clar, però que alternaven català i castellà al mateix nivell. En l'actualitat les xifres són del 31,6% i del 7,4%. Dada positiva, el català encara té una certa capacitat d'atracció. Hi ha més gent que parla habitualment català que no pas la gent que té el català com a llengua materna. Però anirem veient que aquestes xifres continuen havent un decalatge positiu a favor del català, però aquest decalatge cada vegada és menor. Després la llengua d'identificació, passaré de pressa, estàvem al 48,8%, corregit al 44,3% de llengua d'identificació catalana el 2003, i ara estem al 36,3%. Ara, el decalatge és positiu. Sabem per determinats estudis sociolingüístics que la gent que encara que no parla habitualment el català identifica el català com la llengua del país i per tant com la seva llengua, és gent que acaba fent el pas de parlar el català. Veieu que s'incrementa, no gaire, però s'incrementa la quantitat de parlants bilingües. Vull dir, gent que s'identifica alhora, més ben dit, gent que s'identifica alhora amb el català i amb el castellà. Això és perquè a Catalunya, no sé què passa aquí, però a Catalunya s'ha difós de forma molt generalitzada, és gairebé de mala educació no compartir aquesta idea, la ideologia bilingüista. I per tant, quan a un li pregunten si llengua s'identifica, si vol anar al cel, diu que ha de ser alhora en català i en castellà, perquè si no es converteix en una mala persona. Bé, anem una mica més als detalls. No m'atindré, només en aquestes dades no m'aturo, però vull que veiéssiu una cosa. Els usos més bilingües, els usos que alternen més català i castellà, són entre els joves. Els grans són els que fan un ús més assertiu del català. És veritat que un percentatge altíssim de gent més gran de 65 anys que diu que no usa mai el català. És la gent que va arribar d'Andalusia, d'Extremadura i d'altres llocs de l'Estat als anys 50, als anys 60 i als anys 70.
Aquesta gent, per raons biològiques, tendeix a desaparèixer de la piràmide. Però veieu que la gent que diu que usa només o bàsicament el català en aquesta franja d'edat és del gairebé el 32%. Entre els joves és del 12%, no arriba. Per tant, els joves fan algun ús del català de forma més majoritària que els altres grups d'edat, però simultanegen molt més el castellà. Per tant, la vitalitat del català entre els joves és menor que la vitalitat del castellà. També hem de tenir en compte una altra cosa. Quan una persona declara que parla habitualment castellà, és que parla en castellà i prou. Quan alguna persona diu que parla habitualment en català, vol dir que parla bastant en català, però no parla únicament en català. Més als catalans els agrada dir molt, perquè els catalans són molt mentiders, però ens agrada dir molt que parlem molt el català i el parlem molt menys del que parlem en realitat. Som molt mentiders sobretot en l'escola, ja ho veurem a continuació. El problema és aquí. El nostre problema és bàsicament demolingüístic. L'any 18, les dades del 18, la nova enquesta de cursos lingüístics se farà a finals d'estany i sortirà a l'estiu de l'any que ve. Serà la del 23, que s'apareixerà el 24. Ja que estem treballant la del 18, que es van publicar els resultats el 19. A Catalunya només el 29% de la població ha nascut a Catalunya filla de pares catalans, pares també nascuts a Catalunya. El percentatge és molt baix i aquí està el gruix dels catalanoparlants. No tots són catalanoparlants aquí, perquè hi ha gent que ja ha arribat fa molt de temps a Catalunya, ja ha tingut fills a Catalunya, ja ha tingut nets a Catalunya i continuen parlant en castellà. Per tant, també és veritat que una part significativa d'aquesta població s'ha catalanitzat. Però este 29% no és de catalanoparlants, és sobretot de catalanoparlants, però no només de catalanoparlants. Després tenim un 31% de la població que ha nascut a Catalunya i no té cap pare que hagi nascut a Catalunya o en té només un. La meitat en té només un i l'altra meitat no en té cap. El gruix d'aquesta població utilitza habitualment el castellà. Aquí també trobem població bilingüe en aquest sentit de que tinc com a llengua inicial tant el català com el castellà. Però i segurament també trobarem persones que parlen habitualment català, però bàsicament este és un sector format sobretot per gent castellanoparlants. Un 20% de la població, que ara ja és menys perquè tendeix a minvar per les raons que us he dit, ha nascut a la resta de l'Estat i per suposar tenen progenitors de la resta de l'Estat. Aquesta part de la població pràcticament ningú no parla català. Sí hi ha hagut gent que s'ha catalanitzat, sobretot en determinades zones. Jo vinc de les Terres de l'Ebre, mig camí de València i Barcelona. Allí la llengua habitual clarament és el català. Som el 3,5% de la població de Catalunya. Tampoc no és que significa res. Allí la gent es catalanitza, però en altres indrets no ho fa. I la població, i nosaltres si parlem tant en català és perquè no vam rebre immigració aquells anys. Ara sí estem rebent moltíssima immigració d'arreu del món. Jo visc en un poble de 6.500 habitants que ha arribat a tindre gent de 36 nacionalitats diferents. Per tant, ara sí que estem rebent immigració, que es castellanitza i no entra en la catalanofonia. Però no havíem tingut aquesta altra immigració. El 20% l'any 18 de la població havia nascut a l'estranger. Hi ha més tendència a catalanitzar-se entre la gent que ve de l'estranger, sempre que no vingui de Llatinoamèrica, que entre la gent, ja ho veurem, entre la gent que entre els que han vingut de la resta de l'Estat. D'estos formatgets, els que tendeixen a baixar és la gent que ha nascut a Catalunya, filla de pares nascuts a Catalunya, i els que han nascut a la resta de l'Estat. I tendeixen a créixer les altres. Per tant, a la pràctica, la tendència demolingüística i, per tant, la situació sociolingüística és desfavorable al català. Us donaré una xifra que és molt reveladora. Aquesta xifra la va elaborar la Plataforma per la Llengua, que és una ONG en defensa de la llengua catalana. La va fer cruzant dades de diverses enquestes obtingudes a partir del Centre d'Estudis d'Opinió de la Generalitat de Catalunya, que fa enquestes òmnibus, que en diuen així, periòdicament. Si agafem la franja d'edat d'entre 15 i 39 anys, agafem aquesta franja d'edat, perquè la franja d'edat que estadísticament tenim en compte, i mirem els fills que tenen, a Catalunya la natalitat és baixíssima, la taxa de fertilitat és de l'1,21,
0,21 per dona entre 15 i 50 anys, que em penso que es calcula així, és baixíssima, veuríem que els que són catalanoparlants inicials, i tot a dir-vos, la transmissió de la llengua, sobretot és a la família, els que són fills de catalanoparlants a Catalunya, els xiquets i joves, adolescents que són fills de catalanoparlants a Catalunya representen un 19% de les criatures d'esta franja d'edat. I els que són pares, fills de castellanoparlants, d'almenys un pare castellanoparlant, són gairebé el 70% de la població. Aquestes xifres les veig definitives, francament. Si agafem aleshores la quantitat de gent que és filla de pares que diuen tindre el català i el castellà alhora, no arriba al 6%, i els que són fills de pares que tenen altres llengües és el 5,5%. Veiem que a Catalunya hi ha un procés de substitució. Això que diré sonarà molt malament, ja ho sé, però em sembla que és bastant objectiu. Hi ha un procés de substitució de la població i de la seva llengua, que és molt més exagerat a les Illes Balears, però que nosaltres som uns alumnes avantatjats a allò que anomenem balearització, i que totes les universitats s'ensenya com una cosa que no s'ha de fer. No? Doncs bé, nosaltres ho fem. Una dada que és molt rellevant. Barcelona té una ciutat essencial per nosaltres. És la nostra segona casa. Tots els catalans acabem passant un dia a la setmana a Barcelona. Llavors, veieu els usos habituals de la població per grups d'edat, dades del 2018 també. La gent que té 65 anys i més utilitza el català en més d'un 40% de forma habitual, però la gent que té entre 15 i 29 anys és un 19%. La gent que utilitza el castellà més gran és també d'un 40 i tants %. La gent jove que utilitza el castellà habitualment supera el 60%. La gent que diu que fa usos bilingües, és a dir, que alterna català i castellà, és sobre un 10% entre la gent més gran, i entre els més joves no apareix percentatge a l'enquesta perquè la quantitat de gent que declara que ho feia era tan estadísticament irrellevant que no podem treure percentatge. És a dir, a Barcelona hi ha un problema afegit, que és el problema de l'habitatge. Barcelona és una ciutat que està feta per als estrangers amb poder adquisitiu. És una ciutat escenari, és un parc temàtic, Barcelona. Cada vegada que veig que surten alguna d'aquelles enquestes que no sé quin diaris de prestigi nord-americans enrere diuen que està entre les 10 ciutats que on se viu més al món, jo tremolo, perquè això significa que ens arriba gran quantitat del que en diuen backpackers o expats, que són persones joves amb alt poder adquisitiu que teletreballen des de fora del seu país en un escenari que vol ser l'escenari dels anys de la seva joventut i decideixen viure a Barcelona, i això que fa és encarir el preu de l'habitatge de determinats barris de tal manera que la gent d'allí no pot de cap manera adquirir un habitatge. I clar, aquesta gent vol rebre serveis, i els serveis no els hi proporcionen els autòctons, sinó els proporcionen mà d'obra immigrada que venen expressament. Estos també viuen a la zona, però estos malviuen a Barcelona, no viuen als mateixos llocs, però sociolingüísticament això té una repercussió. És a dir, tenim la minorització demogràfica dels catalanoparlants, i en el cas de Barcelona s'afegeix la expulsió dels catalanoparlants de Barcelona que van a l'àrea metropolitana o fins i tot més lluny. Per tant, ara fan campanyes de sensibilització lingüística a l'Ajuntament de Barcelona, campanyes d'aquestes que no serveixen absolutament de res, perquè són d'aquelles campanyes que presenten el català com si parlar català tingués efectes euforitzants, és a dir, com si fos prendre un tipus de substància il·legal, però tot això no serveix absolutament de res. Això podríem parlar-ne, perquè això entraríem en la filosofia sobre què influeix en la consciència, no, però no ho farem, tindré compassió i no ho farem. Bé, ara anem a l'escola. Me basaré en 2 estudis, i bàsicament en un. Aquests 2 estudis, un està fet per l'oficina del síndic de Greuges, i és un estudi magnífic perquè té una mostra de 52.000 estudiants, 26.000 de primària i 26.000 de secundària. Els de primària són de 5è de primària i els de secundària són de 3è d'ESO. I a més declaren la llengua de classe els alumnes, no els professors, perquè els professors
segurament no dirien la veritat. Llavors, abans de res, fixeu-vos en això, perquè això és important, i ja comencem a parlar dels joves. En este estudi apareix esta gràfica, aquestes dades. Classifica els joves en funció de la llengua inicial. I diuen que els joves que tenen com a llengua inicial el català, és a dir, que parlen català a casa, quan surten de casa i es relacionen amb la resta del món, en gairebé el 57% continuen parlant habitualment català. Però un 36% diu que parlen tant de català com castellà. I un 7,2% diu que parlen castellà. Doncs això no havia passat mai. I de fa molt pocs anys està passant. Mireu el que passa amb els que tenen el castellà com a llengua habitual. Gairebé el 80% continuen parlant castellà. Bàsicament, en aquest cas vol dir sempre, però bàsicament. El 19 i poc % diu que parlen igual català que castellà. I un 1,2% diu que parlen en català. Això existeix. Existeix, per exemple, a les meves terres, on són majoria els catalanoparlants i els joves que tenen a casa la llengua castellana de vegades ni tenen assabentes que tenen el castellà com a llengua de casa perquè no se'ns parla mai en castellà. Torno a dir, nosaltres som un 33,5% de la població del Principat. Però hi ha petits percentatges que diuen que tenen una altra llengua que aquí heu de tindre en compte dues coses. Gent que per la raó que sigui, pel seu context, suposo que socialitza en anglès, i després hi ha l'aranès, que aquí tant no tenim en compte. L'aranès són sempre xifres molt petites, però tant no tenim en compte. Segurament un 0,2 és aranès. Com sabeu, és el gascó, l'occità gascó que es parla de Vall d'Aran. Les persones, els nois i noies de primària i de secundària, és a dir, adolescents i infants, que tenen a casa simultàniament se'ls parla en català i en castellà, el 59% continuen parlant català i castellà fora de casa, però un 29% parlen castellà. I només és el 12% els qui se mantenen en català. I per últim, i això és significatiu també, les persones que diuen que tenen altres llengües que no són ni el català ni el castellà, que a Catalunya hi ha centenars de milers de marroquins, centenars de milers de romanesos, que a Catalunya hi havia 1.950.000 persones l'any 900 i estem a l'hora de ser 8 milions de persones amb una taxa de fertilitat de l'1, ara és de l'1,21, abans havia estat més gran, però una taxa de fertilitat molt baixa, havent passat una guerra que va significar l'exili de desenes de milers de persones, etc. Per tant, el creixement de la població de Catalunya és a base d'immigració. I arriba gent de tot arreu del món. Doncs aquestes persones que tenen una altra llengua a casa diferent del català i el castellà socialitzen en castellà en un 52%. Se passen al castellà un 52%. Tant el català com el castellà en un 18%. Continuen, perquè se formen guetos, parlant bàsicament amazic, àrab, romanès o altres llengües en un 17%. I un 12,6% se passen al català. Compareu l'1,2 dels que tenen el castellà com a llengua inicial i aquesta gent que té altres. Hi ha molta més bona predisposició de gent que ve d'arreu del món que no pas dels castellanoparlants. I això ho puc comprovar cada dia. Els nois i noies marroquins, que no són pocs, que viuen al meu poble, viuen en català. I per la forma de viure que tenen ells, són els que més me recorden la meva infantesa, quan baixàvem les bicicletes per la costa sense frens a tota velocitat del joc que feia jo mateix, ells fan el mateix que jo. Mira, estos són els meus joves. Anem a les dades que declaren els alumnes que se fan les classes, les llengües d'impartició de matèria. Això són dades agregades. No vol dir, quan diu que un 72% a primària de les classes se fan en català, com veieu no és el 100%, Mira, vaig a passar aquí, i després hi torno, vaig a buscar unes dades del Ministeri de Cultura, Educació, Ministeri d'Educació i Esport, també s'ha dit. Fixeu-vos, diu que a Catalunya el 100% de l'escola fa l'ensenyament en català i només té el castellà com a assignatura. Bueno, ara com torno enrere, 5 minuts.
no aclarirem res. A veure, doncs, no sé. Són dades agregades, vol dir no utilitzen només el català, sinó sobretot el català, el 71,6%. El castellà l'utilitzaria, ni este sí que utilitzen el castellà, en un 18,4%. L'anglès sobre un 10%. El 0,2% és aranès. A secundària la cosa baixa, com veieu. Vaig a saltar-me diapositives, perquè si ens fixéssim, la relació quan preguntem la relació lingüística amb els companys, el català baixa ràpidament, i els xiquets se relacionen entre ells en castellà, i a secundària se relacionen sobretot en castellà, que és este cercle més petit que teniu a la banda. Jo soc dislèxic, a la dreta o a l'esquerra? Està d'aquí. El 60% se relacionarien en castellà, i en català no arribaria al 39%. Saltem-nos-ho tot i anem a la llengua de relació, els usos globals a l'escola catalana. A primària, majoritàriament en català, 62% a primària, 33% en castellà, 4,7% en anglès, 0,2% en aranès. I a secundària, 60% en... Sí, gràcies. És que m'estava posant nerviós. El 61% se declararien que bàsicament usen el català, i és el 33% els que usen bàsicament el castellà i un 6,4% a l'anglès. Us vull ensenyar una altra dada. Un altre estudi. Este és un estudi fet pel... té un nom molt pompós, a veure si me'n recordo. Servei d'alta avaluació... Servei d'alta avaluació del sistema educatiu de Catalunya. I van fer... Aquí les dades estan desglossades. I això és quart d'ESO. L'estudi és només sobre 3.000 listants estudiants. És a dir, que potser té un marge d'error una mica més gran, però bueno, és una bona dada. I aquí desglossen els usos efectius dels professors, dels alumnes amb els professors i els professors entre ells, com han evolucionat de la onada de l'estudi del 2006 al 2021, i desagregant els que diuen que només parlen català o bàsicament català, que hauríem de veure, però que parlen només català o bàsicament català, i els que diuen que sovint parlen català. Que dic que sovint parlen català tampoc no sé què vol dir, però aquí hem d'entendre, o hauríem d'entendre com que majoritàriament parlen en català. Veurem que els que parlen només català han baixat del 63,6%, perdó, les classes impartides en català quart d'ESO, no ho he dit, són alumnes de quart d'ESO. Les classes en català han baixat del 64% al 47%. D'acord? I la relació dels alumnes amb els professors ha baixat del 56% al 39%, és a dir, que encara que el professor parla en català, el xiquet te contesta en castellà. I l'altra dada no és directament comparable amb les anteriors, de l'altre estudi, perquè aquí demanen quina és la llengua de relació amb els xiquets, entre els xiquets quan treballen en aquestes metodologies tan modernes. Jo, com som molt escolàstic, aquestes coses no m'agraden. Aquestes metodologies cooperatives i treball per projecte, tot això, que asseguren que els xiquets arriben a final de primària i no sàpiguen llegir i escriure. Doncs van passar la relació entre els xiquets de gairebé el 68% al 21%. Què ha passat aquí? Ha passat que han entrat a l'escola, que l'escola ja no és el que ha de ser, que és un parèntesi on repensar la societat i on canviar la societat, sinó que la societat ha canviat l'escola. I com que els professors els és igual i els alumnes els ha educat en la idea de que no parlen català sinó que parlen bilingüe, i quan parlar bilingüe vol dir tant és en català com en castellà, i per tant en castellà, perquè en castellà hi ha menys problema i en castellà surten un munt de coses interessants, doncs la llengua simplement va desapareixent de les aules. Aquesta és la realitat de l'escola catalana, no
aquella que diuen els mitjans de comunicació, no aquella que diuen... Bueno, els mitjans de comunicació no comencen a dir-ho, el que diuen els polítics. Clar, les lleis catalanes diuen, la llengua normal d'educació a Catalunya, la llengua vehicular, la llengua d'ús vehicular normal, ho diuen així, és el català. No ho poden dir d'una altra manera perquè hi ha gent vigilant que no es digui d'una altra manera. Per això la pràctica vol dir sempre que s'usa el català, sempre se pugui usar el català, usarem el català. Doncs bé, això al principi va catalanitzar l'escola significativament, sobretot a primària. Secundària mai. Secundària no es va arribar mai tan lluny. Però els canvis demolingüístics, els canvis ideològics, la pressió política i legal, els mestres tenen por a Catalunya. Jo, com estic al sindicat, no fa gaire, una companya meva m'ha dit, una mestra de català, una professora de català, jo tinc a classe una companya una xiqueta, que pren notes de tot el que dic, ho passa als seus pares per si me denuncien. Això a València també es feia. A València va haver una època en què hi havia grups d'alumnes joventuts de determinat partit, no diré el nom, només diré que comença per P i acaba per P, que ficaven taules fora dels instituts on demanaven als alumnes que denunciessin de manera anònima els seus professors si creien que tenia algun motiu. Clar, tot això va acabant, i els professors no volen problemes perquè són funcionaris i funcionaris no volen problemes i fa que entre la por, entre la pressió ideològica, entre el fet que te trobes alumnes que ja no són catalanoparlants, l'ús de la llengua davalla d'esta forma tan significativa. Si me veuré si m'he saltat res d'important, ja aniré acabant, ara de debò. Tot això és molt diferent segons la zona de Catalunya. Me fixaré en esta dada. Clar, on més catalanoparlants hi ha, més catalana és l'escola. Però si dividim en diversos espais o diverses zones els serveis educatius de Catalunya, veureu, per exemple, que al capdamunt hi ha el Baix Llobregat. El Baix Llobregat és una comarca pobladíssima de Catalunya. És el que està al sud de Barcelona. És on hi ha ciutats com l'Hospitalet de Llobregat, el Prat de Llobregat, Viladecans, etc. Només el 4,5% dels xiquets que van a escola, estem parlant de tercer d'ESO, en aquest cas a secundària, declaren que tenen el català com a llengua de casa, com a llengua inicial, 4,5%. Ja no tinc dades, però me comenten companys que hi ha zones on el català és la tercera llengua després de l'àrab. La llengua del castellà és el 68% de la llengua de casa de l'alumnat. Què passa amb aquest 4,5% de catalanoparlants inicials? Que s'assimilen lingüísticament al castellà. Són adolescents, no volen destacar, volen formar part del grup i, bueno, què fan? Doncs ara tenim joves catalanoparlants que han parlat en català a la seva infantesa i que quan arriben a l'adolescència rebutgen el català. Això passava a Catalunya Nord. Jo he sentit aquesta conversa entre gent de Catalunya Nord que parlen català als seus fills i tots arriben a un moment que pregunten i ta filla a casa quan va arribar parlant en francès? Que és el moment terrible en què tots esperen. Doncs bé, això està passant. No està passant només aquí. Fixeu-vos, Barcelona Comarques és el Penedès, Vilafranca de Penedès, Vendrell, de Terra Pau Casals. No, perdó, Vendrell no, perquè Vendrell no. Però el Garraf, per tant, Sitges, etc. Els catalanoparlants inicials, parlo de català, he dit inicials i ho he dit malament, són catalanoparlants habituals. Són l'11% i els castellanoparlants el 61%. Hi ha comarques en què els catalanoparlants encara són majoritaris. A la Catalunya central, Berga, Manresa, Vic, aquelles comarques. Arriben al 42%. També són majoritaris a Lleida. Lleida agafa el Pirineu, el 40%. Jo soc d'aquí, de Terres de l'Ebre, on anem al 60,5%, i si veiéssim la gràfica d'usos a l'escola, no, la gràfica d'impartició d'assignatures, veurem que el castellà a Terres de l'Ebre només s'imparteix en l'11% de les assignatures. Vol dir que el castellà és la llengua de classe de llengua castellana. I ja està. Però això també té molt a veure
amb la situació sociolingüística i que només un 8,8% dels xiquets declaren parlar, fer ús del castellà a escola, quan potser és més d'un 20% els que tenen el castellà com a llengua. És un percentatge molt més alt, ara, no? Els que tenen el castellà com a llengua de casa, però els que es catalanitzen a l'escola. Per això passa en pocs contextos. Mireu, esta dada, allò que us ensenyava, el 100% de les escoles catalanes ho fan tot en català, com sentireu a la premsa de Madrid. Els que fan un ús exclusiu del català, o com a mínim un ús exclusiu del català, un ús del català superior al 75%, representa a primària el 15% de les escoles. Només el 15% de les escoles s'ajusten a aquella estadística que deia el Ministeri d'Educació. I a secundària és una mica més gran. Com més gran és la complexitat del centre, que significa que, entre altres coses, com més immigrants hi ha, l'ús va davallant fins al 0% en el cas dels instituts de màxima complexitat dels instituts de màxima complexitat. Tot això ja ho podem donar per vist i us diré només dues coses més i amb això acabarem. Les actituds lingüístiques, que les ha destacat el company, són molt importants. Les actituds lingüístiques. Mentre que jo he llegit que l'actitud positiva davant de l'euskera s'incrementa de forma significativa, entre els nostres joves davalla l'actitud positiva davant del català de forma significativa. Els xiquets de quart d'ESO, que se'ls demana quina és la llengua que voldrien utilitzar en els següents 5 anys de la seva vida, és a dir, el futur immediat, quina és la llengua que voldrien realment utilitzar, l'any 2006 el 54% declarava que voldria utilitzar igual el català i el castellà. Això ho estic dient bé, perquè sí, volia utilitzar més el català que el castellà. El 54% volia utilitzar més el català que el castellà. 15 anys més tard baixem al 35%. 35%. Els que declaraven voler utilitzar igual el català i el castellà eren el 36% i ara és el 47%. I els que volen utilitzar més el castellà ha passat de que no arribava un 10% al 17,5%. Si els demanem quina és la llengua que volen a l'escola, mireu quina barra baixa hem picat. La més alta, la xifra més alta, l'any 2006, el 33,7% voldrien utilitzar a la seva escola sobretot el català. Ara estem al 16%. I els que voldrien utilitzar sempre el castellà han passat del 7,6% al 10%. Les altres se mantenen més o menys igual, però l'única que puja, els que diuen mitjanament, també puja del 26 al 37%, perquè són bilingües, els bilingües volen coses bilingües. I l'altra dada que puja és del 10 al 14% els que voldrien utilitzar poc el català. Bé, doncs aquesta és la situació que tenim nosaltres ara. I les causes que ho han portat no s'aturen, sinó que es tendeixen a incrementar-se. Per tant, és molt difícil ser optimista a Catalunya. Jo crec que és impossible si no tens algun tipus d'ajuda farmacològica, i ets necessàriament pessimista per no dir una altra cosa. Per mi, això.